La pandèmia ha tingut efectes sobre tots els àmbits analitzats en la darrera memòria del Consell Econòmic i Social relativa a 2020. I pel que fa a l'economia, la de les Illes queda com la més malparada de tot Espanya. De fet, el CES parla d'efectes devastadors, però a diferència de la crisi de 2008, les Balears, diuen, poden sortir enfortides. L'anterior crisi va ser com van afectant sectors, va ser una crisi molt més llarga. Esta s'espera que sigui molt més curta. Per exemple, les dades d'economia, tenim la caiguda més forta del PIB, però tindrem el repunt més alt del PIB. Això en l'anterior crisi no va passar. Una caiguda de més de 21 punts, amb pèrdues de facturació al sector serveis que en el cas de l'hostaleria superen el 70% i suportant alhora l'increment de població més alt de tot Espanya. Tot això fa que faci falta, insisteix de nou el CES, aprofitar la vinentesa i considerar un nou model econòmic i productiu. La fatiga del nostre sistema productiu nos obliga a repensarlo y a ver si somos capaces de hacerlo más sostenible a nivel en el tiempo, económico, social, y hay una tercera pata que es la pata medioambiental, que no hablamos nunca de ella cuando hablamos de economía, pero que cada vez tiene más peso en les decisions futures. De fet, la darrera memòria del CES incorpora per primera vegada una anàlisi específica sobre el medi ambient, on s'evidencia l'encara majoritària dependència, més d'un 90% dels combustibles fòssils.